Català i el grup AP de Tornassol, a banda de normalitzar la música catalana mitjançant el rock, també tenia un altre sentit, una altra raó de ser, i eren les seves lletres. Lògicament, les seves lletres ens parlaven d'una societat, d'una forma de viure que sortia del franquisme, dels 40 anys del franquisme, i sense arribar als temps que vivim ara, en què la globalització i sembla que el diner i la tecnologia és el que priva davant de les humanitats, és el que nosaltres parlàvem i dèiem les lletres de les nostres cançons, la comunicació entre les persones. Stop the beat to those consoles, a kind of spiritual life. Of the daddies of the